Accedim a la bústia de correu mitjançant el navegador web, en aquest cas Google Chrome. Depenent del que s'utilitzi, el procés pot canviar en alguns detalls. Un cop dins, anem a calendari. Podem veure els esdeveniments que hi tenim programats. A l'apartat de l'esquerra veurem 3 punts on se'ns desplegarà un menú i seleccionarem Exportar. Aquest procediment ens descarregarà un fitxer, que és el nostre calendari. A continuació, anem al Microsoft Outlook a l'apartat de calendari. Anem a Fitxer, Obre i exporta i seleccionem Obre el calendari. Aleshores veurem que se'ns obre una finestra on podrem veure el fitxer del calendari que ens hem descarregat anteriorment. El seleccionem i veurem que l'Outlook ens mostra dos calendaris, el seu per defecte i el de .cat. L'únic que hem de fer és desactivar el calendari d'Outlook per defecte.